sincronicidad. Si funciona mejor no tocar. Lost, lonely. Now you've given me the will to survive. És un temps de canvis, però no hem de tenir por. És un temps de... Litus al Terrassa Acústica. Dimecres 13 d'abril a 2:15 del vespre a Canal Terrassa. A les 10 ho podreu veure a terrassaacústica.cat. I comptar una a una les ferides d'aquests anys. És un temps de canvi.